Aquests dies són importants per nosaltres perquè de fet portàvem des de l'últim concert que vam fer, no? Com a gran concert a Catalunya, que va ser el tancament de l'última gira, que va ser el novembre del 2015, i des de llavors hem fet mil coses, volíem parar per gravar el disc, hem pogut viure moltes altres coses a part d'això, però sí que és veritat que les sensacions que hi ha en un concert i que hi ha en un concert aquí són coses que costen de viure, i realment a l'escenari ara, hosti, tornar a viure tot això, jo només de pensar-hi ja ho noto sobre la pell quasi. A Girona vam fer una prèvia al Terrat, però vam tocar mitja horeta només, vam compartir alguna cançó nova però molt poques. I hem fet algun concert per fora, a Vinya ja, a Holanda, però com a tal la presentació a casa, doncs amb moltes ganes, la veritat és que sí. I és veritat que no podíem pensar un entorn millor, perquè bueno, el fet de que hagi estat construït expressament, segurament que algú el va fer amb algun criteri estètic i és una de les places més boniques que hi deuen haver a Barcelona, i és veritat que tocar aquí és màgic. Sí, no sabem com serà quan sigui de nit, no? Però té molt bona pinta. Té molt bona pinta. I tu i jo fins que s'acurin les ales, jo seré qui espantant els teus malsons. Són dies especials perquè estàs fent el concert, però estàs vigilant què passa en el públic, perquè l'acabem de muntar aquest show i segurament estarà subjecte que les properes setmanes al local d'assaig tots posem en comú què veiem que passa, no? I què podem canviar. També fem segurament el concert més llarg que farem en tota la gira i amb ganes això de compartir-ho i d'aviam la gent també com reacciona amb les cançons noves que encara no en som massa conscients. Ens ajudeu a que això vibri o no? Vine'm a buscar, vine a trobar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a trobar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua.
occidental i de la manera que hem crescut, hi ha pocs espais on ens ajuntem centenars, milers de persones, és igual, però molta gent junta per a compassar-nos i per emocionar-nos junts. Jo crec que és un dels pocs espais místics i rituals que queden en la nostra societat, no? Milers de persones que estan vivint les seves coses amb unes cançons que ni tan sols sabem a on les han fet sonar i a qui els recorden, no?